Esperam que la gestió iniciada per en Joan Ferrer i el seu equip era encertada per al municipi de Capdepera, que la moció de censura està fora de lloc en els temps i en les formes també, i consideram que el poble, la gestió de Joan Ferrer, hagués sortit beneficiat continuant amb aquesta gestió.